curiós perquè a mi el concepte ira el dissocio absolutament de la figura d'un jutge. És a dir, no m'imagino una persona jutjant i iracund, no? Miri, els anglesos, el sistema anglosaxó, un dels requisits que exigeixen per poder accedir a la carrera judicial, i a la carrera fiscal també, per descomptat, és un examen psicotècnic molt seriós, on es controlen precisament la capacitat de control d'impulsos dels jutges, que no tinguem això, rampells d'ira, de venjança, que sapiguem el que nosaltres anomenem anàlisi racional silogístic, que en el fons va dir ser una persona serena, que és capaç d'estar examinant un sumari en el que hi ha hagut una agressió sexual amb violació de menors, segrés, i en canvi ser capaç d'analitzar totes les proves a favor, en contra, no deixar-se portar, no? I en canvi a l'estat espanyol això no hi és, aquest control no hi és. I a vegades, i concretament el capítol que dedico a la ira, que analitza bàsicament el tema del tancament del diari Uncària, no? En un context, era lògic, no? El context, però no la conseqüència, no? De la lluita antiterrorista contreta. Clar, confondre una cosa amb l'altra i deixar-se portar per la ira, jo penso que és un gravíssim error que un jutge no ha de cometre mai.